Hola, bitxos! Com esteu? Som-hi! Vinga, va, que avui anem viatjant per aquesta Austràlia tan al·lucinant. Us va agradar el conte del koala? Sí, I també d'aquesta manera vam poder descobrir emocions nostres, sentiments, pors. Està molt bé saber què ens fa por per poder intentar trobar una solució i encarar el problema, oi que sí? Doncs avui continuarem per aquesta meravellosíssima Austràlia i us explicaré què és la barrera coral·lina. Algú de vosaltres ja la va anomenar el dilluns. La barrera coral·lina més gran de tot el planeta. Està a Austràlia. La gran barrera de corall d'Austràlia, què us sembla que pot ser? Doncs és una gran barrera de corall que hi ha en el mar, als oceans, sí? Té més de 2.000 quilòmetres de llargada i allà s'hi concentren milions d'espècies de peixos que mai a la vida haureu pogut veure aquí. En diuen que és la 8a meravella del món. Intenten cuidar-la molt, però hi ha molt de turisme. La temperatura de l'aigua és molt càlida i s'hi pot observar tot tipus de peixos, de mol·luscs, de crustacis, fins i tot balenes gegants. Les aigües són completament transparents. Què són els coralls en si? Els coralls són animals que constitueixen l'hàbitat perquè pugui viure-hi els crustacis, els peixos, els mol·luscs. Ho voleu veure? Mireu, perquè m'entengueu millor, us deixo unes imatges, uns vídeos i després ho comentem. Mireu. Esta área tan limitada es uno de los hábitats más importantes de los océanos. Los arrecifes de coral son el refugio de innumerables peces, esponjas, pulpos, babosas, cangrejos, anguilas y un largo etcétera. Se cree que hasta el 25% de las criaturas marinas dependen de los arrecifes para su supervivencia. Y es que, al igual que los árboles y las plantas de un bosque, los arrecifes de coral forman la base de la cadena alimentaria de los organismos que viven allí. Además, también proporcionan estructura, forman agujeros que permiten a los peces nadar y refugiarse en su interior. Las langostas viven debajo de ellos. Algunas anguilas también usan sus agujeros. En conjunto, forman unas comunidades estructurales fascinantes y muy diversas. Què us ha semblat? Us agradaria bussejar per aquesta gran barrera de corall? Oi que sí? Per veure peixos com el Nemo, o peixos plens de colors i diversitat. A mi també m'agradaria. Doncs l'activitat d'avui serà la següent. Perquè descobriu més coses sobre la barrera coral·lina, m'agradaria molt que cada un de vosaltres busqués per internet algun peix ben estrany, curiós, en el qual ens pugueu explicar alguna curiositat d'ell i en feu el dibuix. Aquest cop voldré un vídeo on es vegi el dibuix i m'expliqueu, aquest peix es diu Papito, i el Papito resulta que respira per aquí, per allà, té aquests colors, els altres colors, s'amaga quan veu no sé qui. M'expliqueu les característiques del peix, del mol·lusc, del crustaci, de la balena, del tauró, del que sigui que hagueu triat que visqui a la barrera coral·lina. D'acord? Doncs vinga, va! Ens posem a buscar i a veure quins peixos i quins dibuixos ens envieu tan xulos. Us espero!